I mentre Esquerra Republicana a les Terres de l'Ebre segueix amb la seva precampanya pel referèndum de l'1 d'octubre. Aquest dijous van organitzar una xerrada sobre pensions a l'EMD de Jesús. El director general de Protecció Social, Joan Ramon Ruiz, va assegurar que si guanya el sí al referèndum, Catalunya estarà preparada per desplegar un sistema de seguretat social propi. En aquest sentit, Ruiz va assegurar que les pensions estaran garantides i que el sistema en què treballa la Generalitat podrà millorar l'actual sistema estatal. Durant la xerrada, Ruiz va respondre als dubtes d'alguns dels pensionistes presents i va assegurar que el sistema de pensions català seria plenament sostenible. Estem preparadíssims, tenim estructura, tenim a darrere totes les condicions per fer un sistema que pugui millorar el que tenim en aquest moment, tot i que seguirem amb un sistema de continuïtat, però a la que puguem, el Parlament de Catalunya crearà les lleis, elaborarà les lleis, per tal de crear un sistema que dignifiqui les persones, que doni a la gent gran, sobretot, aquelles pensions que es mereixen i que han treballat durant tant de temps.